Entre la Karma, la Mil, la Cautro, la Doha y yo. El relleu de comarques de la muntanya, on estan situades al nord de Catalunya en les serralades del Pirineu i Prepirineu. Com és el relleu? Tenen un relleu molt accidental, muntanyes molt altes i cims punxeguts i baixes estretes. Quins rius importants? Els rius importants són el Ter, el Segre, el Llobregat, el Ter, el Segre, la Noguera, la Noguera Pallaresa i la Noguera Ribagorçana. Les comarques d'interior es troben lluny del mar a la depressió central. Com és el relleu? Són planes. Hi ha muntanyes mitjanes, turons i altiplans. Rius importants: el Llobregat, el Ter, el Segre, l'Anoia i Francolí. Relleu de costa: on estan situades les comarques de costa estan banyades pel mar Mediterrani. Com és el relleu? Hi ha pistes cebats, hi ha uns estats importants de sorra. Es troben ser una serralada de litoral i plàstic. Rius importants: els rius neixen al Pirineu i al Prepirineu, desemboquen al mar Mediterrani. Són l'Ebre, el Llobregat, el Ter, el Fluvià, la Muga, el Besòs i el Foix. Nosaltres treballem als pobles i les ciutats de Catalunya, Calfer, Granàs, l'Iker i el Teo. Com són els pobles i les ciutats de muntanya? Estan poc poblades perquè no tenen comunicacions i per causa del relleu. On es situen els pobles i les ciutats de muntanya? Els pobles i els habitants d'aquestes comarques viuen en cases a pobles i ciutats petites, situades al fons de les valls o als vessants assolellats. També a cases aïllades. Les carreteres solen tenir molts llavors, però s'obren túnels i es construeixen viatges per a millorar-les. A l'hivern, moltes les carreteres queden congelades per la neu. Dins de les comarques d'interior, una bona part de la població es concentra en ciutats grans o en pobles grans, però també hi trobem pobles i cases aïllades envoltades de camp de conreu. A les comarques d'interior hi viu més gent que a les comarques de muntanya. Les comarques més poblades són les industrials o les que tenen agricultura de regadiu. Les terres planes. Les terres planes de l'interior han facilitat la construcció a la gent en pobles i ciutats. La construcció de vies de comunicació i l'aprofitament pels conreus voltant de zona o zona. Els pobles i les ciutats de costa. Les comarques de costa són les més poblades de Catalunya. Més de la meitat de la població catalana viu en aquestes comarques. Els habitants d'aquestes comarques viuen principalment en ciutats grans i en ciutats grans. Però també un gran nombre de ciutats petites i pobles. Ara es parlarem de la feina dels comarques de Catalunya. Què l'hem fet la Isabela, el Lluc, la Reixa i jo? La feina de les comarques de muntanya. A les comarques de muntanya la gent treballa la ramaderia, la bovina i l'agricultura. El turisme. El turisme també és molt important. Hi ha pistes d'esquí i es pot practicar esports d'aventura. La feina de les comarques d'interior. La gent de les comarques d'interior treballa de l'agricultura de secà i de ramaderia. El comerç a les comarques d'interior està relacionat amb l'agricultura de seca i de regadiu. Hi trobem una
ciutat d'indústria. A la feina de les comarques la feina de les comarques de costa. A la indústria, el comerç i el transport són activitats més rellevants gràcies a l'extensió d'una bona xarxa, comunicacions i elevat nombre de població on hi viuen. La indústria, que té una gran importància, és molt diversa i hi ha totes les comarques, especialment a les centrals. Bona tarda. El meu grup i a mi ens ha tocat fer la vegetació al clima a Catalunya. El meu grup són l'Ic, l'Imanol, la Neta, en Jaume i jo. Primer de tot farem la vegetació a les comarques de muntanya. A les comarques de muntanya la vegetació és molt variada i canvia segons altitud. Com podeu veure, aquesta és una foto molt típica de les muntanyes. La vegetació a les comarques interior. El territori a les comarques interior està gairebé tot ocupat per terres de conreu. La vegetació a les comarques de costa. L'acció humana principalment la tala d'arbres per aprofitar de la fusta i per ampliar les terres de conreu. Els incendis han fet desaparèixer la part natural de costa. El clima a les comarques de muntanya. A les comarques de muntanya l'hivern és molt fred, les temperatures són baixes, pròximes als 0 graus. Plou molt i neva a les muntanyes i sovint també a les valls, als cims més alts de la neu. S'hi manté tot l'hivern, la primavera i la tardor són les estacions més fredes. El clima a les comarques d'interior. A les comarques d'interior els estius són molt secs. Gairebé no plou i fa molta calor. En alguns punts es pot arribar a 40 graus. Els hiverns fa molt fred i s'hi posa la buida. El clima a les comarques de costa. A les comarques de costa l'hivern és suau, sobretot a les zones del mar. No hi glaça mai a la primavera i a la tardor. Les temperatures són agradables i és quan hi plou més. De vegades les pluges cauen en forma de tempesta i provoquen riuades i inundacions. Els estius són molt calorosos. Comarques de Catalunya. Les comarques de Catalunya estan molt poc poblades. Les comarques interiors estan més poblades que les de muntanya. I les comarques de costa són les més poblades. Les comarques de muntanya són difícils perquè no tenen moltes autopistes de PSEC, etc. A les comarques d'interior solen tenir bona comunicació perquè tenen moltes autopistes i carreteres. Les comarques de costa són les més comunicades perquè tenen aeroports, autopistes, carreteres i ports. La feina a les comarques de muntanya. La gent treballa de la ramaderia, la indústria alimentària i el turisme de neu. Comarques d'interior. La gent treballa de l'agricultura de seca, cereals, vinyes i oliveres. I agricultura de regaliu, de l'Ixa i Jove Fugeix, el servei. A les comarques de costa la gent treballa la pesca. Comarques de costa, l'agricultura especialitzada com cultiu d'arròs, vinya, productes de secà, flors, plantes i maduixes del Maresme. Com podeu veure, aquesta foto és del cultiu d'arròs, aquesta de la vinya, aquesta de la maduixa i aquesta de l'arròs. Comarques de costa, generalment el turisme. També treballen de la indústria, del comerç i del transport. Aquí tenim unes fotos d'aquesta de la botiga, aquesta del transport i aquesta de la indústria. Fi! El relleu de les comarques de muntanya és molt accidental perquè té muntanyes molt altes.
variat. Així canvien planes, muntanyes, mitjanes i turons i altiplans. Els valls i comarques de costes. El relleu de les comarques de costa és variat i així combina muntanyes petites però que no són com les de comarques de muntanya. On estan situades les muntanyes? Les comarques de muntanya. Les comarques de muntanya estan situades al nord de Catalunya, al Pirineu i al Transpirineu. Les comarques d'interior estan situades entre el centre de Catalunya, el Pirineu i les serralades de litorals. Les comarques de costa ara estan situades al costat del mar Mediterrani. Ara un bidon. Ja. Així que són fredes, temperatures i baixes i òximes al 0 graus centígrads. I plou molt i neva les muntanyes sovint a les valls. A les comarques d'interior els hiverns són freds. Els estius són molt secs, gairebé mai plou i arriba als 40 graus centígrads. A les comarques de costa l'hivern és suau, l'estiu és molt calorós i plou poc. Pot arribar als 34 graus centígrads. A l'estació de muntanya hi trobem prats alpins, faig, pins negres, roures, pins roig, aves, alzines i castanyers. Hi trobem arbustos, matolls, pins blancs, garrins, farigoles i boscos de ribera, com per exemple la A la vegetació de costa hi trobem alzines, alzines sorreres, pins blancs, pins pinyoners i també hi ha molta vegetació de ribera. Al sud hi trobem matolls com el romaní, el garric, el rodivent i el maragalló.